Cap de setmana carregat de partits pels diversos clubs esportius de la comarca. A la tercera catalana jugaran dos derbis, el Sant Privat Hostoles i el Garrotxa Santa Pau. Completaran la jornada dissabte el Sant Roc Vilablareix i l'Atlètic Banyoles Les Planes. I l'endemà, el duel entre les Preses i el Camp de Bànol. A la quarta catalana dissabte, derbi entre el Castellfollit i el Montagut. També dissabte, les Preses B visitarà el Serinyà i el Maià a l'Osó. De la seva banda, el diumenge, el Vall d'en Bas rebrà el Palamós B. I diumenge, el torneig de segona catalana, derbi entre el Besalú i el Bos de Tosca. En bàsquet, jornada carregada de partits el dissabte amb els diversos equips sènior i de tercera. En nois, l'Escola Pia visita l'Unyà, el bàsquet Olot rep el Camp de Bànol i a Sant Joanenc visita el Ripoll B. A la tercera femení del Club Bàsquet Vall d'en Bas visita l'Unyà, mentre que el bàsquet Olot descansa. Finalment, el tercer masculí del Vall d'en Bas juga diumenge a casa contra el Porqueres. Qui també juga aquest cap de setmana és el Divisió d'Honor del Club Tenis Taula Olot. Ho farà la concentració que es disputarà a Calella, dissabte contra el Sabadell i diumenge contra l'Eivissa, on una victòria contra aquests últims li podria donar el primer lloc del grup. De la seva banda, el Banyoles Garrotxa Rugby rep el Barça el diumenge en un dels últims duels de la Divisió d'Honor. També juguen a la segona catalana de waterpolo el Club Natació Olot dissabte a casa contra el Badia B, mentre que l'Hoquei Olot visita el Noia B diumenge en el primer duel de quarts de final per pujar de categoria. Tots els horaris dels partits d'aquest cap de setmana a partir de les 9 del vespre a la banqueta.